Lodantes, un programa que, bueno, no farà història. Bona nit i benvingudes a Lodantes, probablement el millor show històric de Sant Boi de Llobregat, el 28 de desembre de 2023 i en directe quan són les 8 i 18 minuts des de la caseta a l'Ateneu Sant Boià. Bona nit, Ricard Ros. Bona nit. Què tal, com van els concerts? Fatal. No, els concerts s'han acabat i he començat el drama a la meva esquena i les meves contractures. I el fred al cap? Fred al cap em fa molt, però no sé, no hi ha gaire dies perquè semblo com un gegant. Bona nit, Rosa Santoca. Bona nit. Tu ets més de Cap d'Any o de Sant Joan? De cap. Uf. Ui! Que difícil. Sí? ¿Quieres más a papá o a mamá, no? No ho sé. Jo tinc claríssim, Vale. Sant Joan, no? M'imagino. Sí, Sant Joan. Clar, no, jo Cap d'Any, però a Cap d'Any no sortiu mai per Cap d'Any. O sigui, busqueu-vos una festa en un espai segur. A casa teva, per Sisplau, exemple? perquè la gent s'apunyala i aquestes coses. Estàs convidant la gent a casa teva? No, que cadascú la seva. Vale. Tinc la sensació que avui ens hem oblidat de marcar qui era el VIP del programa, pot ser? Podria Pot ser. Aleshores, però Rosa, en aquestes dates qui és tothom el pot VIP ser del VIP. programa, segons tu? Doncs mira, farem ell que està sentat al sofà. El Jaume? Jaume, doncs això, mira. fas tu? Ets tu el VIP? Molt bé, doncs saps de què va això de ser el VIP del programa? A part d'estar assegut a la millor cadira. Ell és una persona que ja ha vingut al programa, se li ha de reconèixer. Llavors que ets el VIP, automàtic, ja està. Ara tu pots intervenir quan vulguis i entres al concurs al final del programa per endur-te un vi. Vale? Un vi xalera que un vi que a part de beure és per xalar. Sí. Lo d'intervenir mai ha passat, no? El què ha passat? Lo d'intervenir mai Ha ha passat. passat? No ha passat mai, però No ha bueno. passat, no ha O passat. sigui, Bueno, el dret el tens. Endavant. Bueno, i bona nit, Víctor Morcillo. Bona nit, Ricard. Bones festes! I bones festes, bones també, festes. Bona nit també a tota aquesta gent que ha vingut a veure'ns avui en directe a la caseta de l'Ateneu Sant Per Boià. ells i per elles. Tinc entès que venen de Marianao, Casc Antic, Barri Centre i Vegas! I bon dia, bona tarda, bona nit, bona vesprada, bona matinada, què més vols? Per totes aquestes persones que ens estan escoltant a casa seva, en lloc d'haver vingut a veure'ns avui l'últim dijous d'aquest mes. Avui ho hem fet bé, l'últim dijous de cada mes. No, avui sí. I de l'any, No, i no era broma, perquè avui era un dia difícil perquè la gent et cregués, no? D'allò... Clar. He hagut de fer un vídeo des de casa amb la bata. Sí, recordeu que aquesta gent opta per escoltar-nos a través de Spotify, iVoox i mirar-nos a YouTube i seguir-nos a Instagram, a @lu.dantes_, o a X, anteriorment conegut com a Twitter, som gent vella ja, @ludantes_. Molt bé, molt bé. Molt fàcil tot, sempre. Sempre. Sí. Sí, punt, barra baixa, punt, barra baixa. I escolta'm, com fa un parell de dies va ser Nadal, un parell o tres, ara no ho tinc molt clar. 3. A casa vam cagar el tió Sí. i vam portar regalo per vosaltres. Oh! Té un regalo per No vosaltres. m'ho crec. Quina sorpresa! Quina boixeria. Tinc un regalo per vosaltres. Un per Un regal tothom. per compartir. Vaja. Escrucenito. Oita! Oi, que s'ha de fer unboxing i tot. Oh, Rosa, fes-les. Vale, gràcies. Vaig pensar, l'embolico o no? Dic, sí, Clar, embolica, que tio. duri més rato. Tu per l'altra banda. Jo, i tant. Sí? Tu per l'altra banda. 1, 2, 3, unboxing. Trenca. Van aquí desembolicant Home, el tio, regal. t'ha passat con el celo. És que a part el paper és bo, eh? S'ha És gastat mirant zero el waste, paper. no és que zero Que waste. volia quedar bé, volia que quedés ben embolicat. Estem intentant Ara, 1, 2, desembolicar el regal. 3. El regalo La sempre gent de sèrio. casa. Hòstia. Oh, una caixa Lo ha comprat por el Amazon. d'un puesto. Ja ho has dit. Vale. Jo sento el soroll, eh? Uns grillets. Ah, però és un instrument, això. Ah, una pandereta. Doneu-li la volta, que ja està obert. Ai, collons. A Belén va una burra, rin, jo me remendava, I n'hi ha un d'especial pel Ricard. Espera. Flauta Oh! d'èmbol. Atenció, perquè el tio ens ha cagat. Podem anar repassant? Al revés. L'has de- Per això era per mi, Rosa, per això era per mi. Jo ho he pensat i dic, a veure, dic, segur que és per aquí. La Rosa... Perquè jo he vist com que es el diu pitus això? per on surt el so. Flauta d'èmbol. Pues, Posar la flauta al revés. Una flauta d'èmbol. Molt bé. Dios, no podré parar mai de fer això. Doncs tens tot el programa, Aquí eh? jo tinc una... Hòstia.
Multiefecte. Una botzina i també... I una pandereta hem que de fa posar Nadal. una pandereta que fa sempre festa. Aquesta és per tu, però després me la tornes, que és de casa meu. Vale. Vinga, doncs, comencem ara amb lo d'antes. Lo d'ara no, és lo d'antes. Vaig provant. Molt bé, estaràs així tot el rato, suposo, Podria ser. Oh, que bonic. Bueno, podríem dir que a Sant Boi per Nadal no hi passa mai res que sigui d'especial interès i tan destacable com per dedicar-hi tot un podcast, però revisant documentació, revisant documents... Revisant documentació, vols dir copiant, no? La mediocritat no s'assoleix sent una persona brillant, senyor Pau Major, i vostè hauria de saber-ho. En fi, com deia, de coses n'hem trobat força i hem pensat que igual doncs, voldríeu saber-les. Però així, o sigui, el programa d'avui, exactament, de què va? O sigui, perquè us recordo escarranosos pudents, que si no teniu una pista de gel a la plaça de l'Ajuntament és per culpa vostra. Igual també hi té a veure el sentit comú, A Sant Boi, en sentit comú, Podem, Esquerra Unida i Iniciativa per la Poltrona Consistorial dels seus collons, dius? No, home, no. Parlava del sentit comú. Dic que igual en un clima tropical, com pràcticament ja és el nostre, doncs no té sentit posar una pista de gel, coi. Però escolti, el que sí tenim és un arbre metàl·lic a l'Ajuntament que fa cagar de lleig que és, o enmig del poble, tot d'estructures amb formes gegants ben il·luminades que no serveixen per res més que per anar esquivant imbècils fent-se fotos. A tu no t'agrada res, no? És un puto ranx, aquest Pau. Ja podria ser com el Genís, que li agrada tot, no? I tant, no cal ni que respiri. I parlant d'imbècils sense fotos, per cert, has vist el Viure a Sant Boi aquest mes? És que tinc la sospita que la meva veïna, des d'aquí una salutació a la Rosa, me'l roba per posar-lo a terra quan frega l'escala. Per tant, no l'he vist. Bueno, és l'única cosa pel que serveix, no? Perquè el trepitgin. Bueno, sí. Doncs, fent un programa de Sant Boi, dic, hòstia, igual hauries d'anar espavilant, no? Sí, potser hi hauria de dir. T'ho diu el teu alcalde de confiança, Pau Majors, 2027. T'ho deia perquè t'has perdut un reportatge sobre... Sobre Sant Boi, suposo. Sant Boi, diu. Bueno, si a un Sant Boi et refereixes a un Moisa Lloret remenant la zona per la zona, saps què? Digui'm. M'he distret a comptar les fotos on surt. Vols que juguem? Qui no té feina, el gat pentina, No, nosaltres hem vingut a fer un programa de Nadal. Molt bé, aquesta és l'actitud, clar que sí, que a mi m'agrada. Endavant, xifles i muixes. Fa notes, Rosa? Ho sàpigues. Què? Que fa notes, Vale, Si la encara poses l'he de al seu descobrir. Aquesta música crec que no s'escau gaire, no soc tan moderno jo ja, Però bueno, no sé, se l'ha escollit vostè, És el que em va dir, va, home. Puja-me-la, puja. Hòstia, ara ha baixat, puta merda. Bueno, doncs baixa-la. Just el moment, Ei, benvinguts un dia més al concurs que ningú esperava, però que un jubilat que s'avorreix a casa com jo, que fins i tot torni a ser alcalde aviat, ja veuràs, pues l'ha fet, vale? A veure, tu, què fas cara, Ricard? Ros, fas cara de votar al PSC. Sí, molta. De tota la vida. De 24 pàgines que té el pamflet aquest, del Viure a Sant Boi, quantes vegades creus que surt la Moisa Lloret? 17. I a veure, sisplau, aquí davant del públic vostè, la del mig, la de negra. Hola. 20. Ui. 6 per allà, 20 per aquí, 27. Doncs anem a resoldre, sisplau. Quantes gent és? Atenció, que salta la dada. Atenció, Moisa Lloret dona la campana al món polític i sorprèn tothom fitxant pels Javis, protagonitzat per la Masies d'Or. Mira. I a mi que m'agrada més imaginar-me-la com Paquita Sales, I ja està, home. Vull dir, quantes vegades surt la Moisa? Moltes. Moltes. No ho has comptat? Surten moltes. Hòstia, És que tio. pensa que tinc una edat i a mi em costa retenir les coses. Fins i tot el pipi, però això és un altre tema. Potser se li ha oblidat apuntar-se quantes vegades surt? No ho sé,
Potser sí, Bueno. Vols que li digui jo que no tinc el llibre Sant Boi? És ja una persona ocupada, però jo t'he dit abans el número, oi? De 24 pàgines Sí. en surt 32. 32! 32! 32! Molt bé, molt bé. Bueno, això és tot, no? Et sembla poc? Doncs no, la veritat és que no. L'Odantes, l'últim dijous de cada mes, en directe des de l'Ateneu Sant Boià. Bé, després d'aquesta distracció quasi obligada pel present, potser cal assumir que vaig tenir, jo mateix, una transició de nen a adult una mica traumàtica i per això no sóc gaire fan d'aquestes dates, potser, no ho sé. Però per aquells com en Genís, que els agrada tot, fins i tot el Nadal, avui venim a pintar-vos una estampa nadalenca, això sí, sense massa pretensions, que som al Baix Llobregat, i que esperem que us faci reviure l'esperit màgic que porteu dintre. I com ens preocupa molt que la màgia arribi a vosaltres i aquest programa, com molts altres té vocació de servei, hem cregut oportú comptar amb la col·laboració d'un fervent estudiós, amateur, això sí, del trànsit. Endavant, sisplau. Situació complicada a la sortida de Betlem, quan ses majestats, els Reis Mags, han confós l'estrella amb un obús d'Israel. Finalment, però, tot ha quedat en un ensurt i han pogut proseguir la marxa fins a les fronteres espanyoles. Allà, un dispositiu de la Guàrdia Civil ha registrat només el rei negre i li ha confiscat 3 quilograms de carbó, que finalment, segons la policia espanyola, han resultat ser només 2. Si aneu a esquiar amb l'aigua que no tenim, aneu amb compte, perquè a les carreteres de muntanya ara mateix s'està produint l'èxode anual cap a terres més profundes, de milers de soques que abandonen la ciutat ressentides un any més de menjar peles de mandarina seca i rebre pals. Un últim consell, si us quedeu tirats a la neu, és important que aneu a brigadets i a brigadetes i el canibalisme sigui l'última opció. Si us entra gana, baixeu la pell i mossegueu la samarra i ja veureu com menjareu ous i botifarra. Fum, fum, fum. Des del RAC, Marc Pasqual, bones festes. Noves col·laboracions, Sí, sí. Com enganyem Gràcies el al Pasco, personal. que no ha pogut venir i, en fi, Aquí, gràcies. bones festes. També per ell. Sí, i tant. En directe, en directe. Sí, estava a casa seva. Connexió en directe. Això va ser connexió telefònica. Sí, aquest és el so. No, ja estaria. Ja està dit. L'Odantes, un programa que, bueno, no farà història. Vinga, cascabells. Vinga, va. Continuem amb el nostre programa de Nadal fet a mà i molt d'amor en directe des de la caseta de l'Ateneu Sant Boià. Per aquestes dates hi ha un fet que podríem considerar l'efemèride santboiana per excel·lència. Sí, Ricard, igual que jo sé el que va fer Rosa d'Espanya quan va guanyar OT, tot pare, mare, tieta o àvia recorda... La nevada del 62! Sí, amigues, el dia de Nadal de 1962, el litoral català va rebre una gran borrasca i Sant Boi es va quedar, i a Sant Boi es van acumular gruixos de fins a 80 centímetres. Com el lavabo del canalla, una nit. Més o menys. I un dissabte qualsevol, Sí, qualsevol. Són pesats per aixecar-te el dia de Nadal i veure 1,5 metres davant teu a casa teva quan mai passa res, doncs igual és una cosa que se't queda. Es veu que ja a la nit, a la missa del Gall, on pràcticament et trobaves el poble sencer, ja que hi ha unes tímides volves i ja us podeu imaginar, el desgavell a l'endemà, trànsit parat, famílies atrapades sense poder sortir de casa o, en altres casos, sense poder arribar-hi. Taxis, botigues, restaurants, tot va quedar aturat, així que per alguns va ser un veritable desastre. Per sort, no va durar massa i per Cap d'Any tot estava més o menys arreglat i per Reis tot va succeir amb normalitat. Altres coses que passaven aquell any, per exemple, és la rifa Nadal del centre parroquial o les representacions ja per aleshores dels pastorets a la parròquia, en aquell teatre que, si entres ara fa por, dut a terme per la companyia juvenil d'Acció Catòlica, com ara una mica també. No sé si algú té alguna experiència pastoretil per aquí. Jo no sé si vaig fer... No, de nen Jesús no vaig fer, però Jo sí, de pastoret sí. Jo vaig Vas fer fer de pastoret? bebè. Sí. Oh!
Jo vaig fer de... Bueno, això em diuen. La prota. Vaig fer de bebè perquè vaig néixer a l'octubre, doncs al Era, desembre. era transexual, aleshores, Jesús, aquell any. A veure, Sempre ho ha sigut. era non-gender. Era un bebè. Jesús tria què vol ser. Era queer. Bé, en fi, aquell any també les activitats que proposava l'Ateneu, que era el centre de vida social del poble, eren poques, però eren aquestes. Sí, en primer lloc, i per anar escalfant l'ambient, el 16 de desembre es va fer un concert dels 16 jutges amb l'Espinàs, la Margarit o en Pi de la Serra. Ah, mira, una mica d'antifranquisme, sempre va bé. Què més feien? Bueno, no pas gaire més, però bueno, és el que es feia, què vols tu? Mira, doncs mira, el dia 25, a les 12 puntuals, com un glau, ballada de sardanes a càrrec de la Cobla Costa Brava. Ah, mira, planazo, Més coses? Sí, tu ja sabem que tot molt bé. Aviam, el dia 25 a les 12 s'ha d'anar a missa, tio. Què feien? Sí, aquí hi ha una rata, també he de dir, això és l'Hospital Baume, és a les 12:30. Però aquelles allò, si no és que és la meva puta vida. O 3:15, No és el 24, la nit de la Fira... Jo diria que la missa del Gall és el 24. No, estem parlant de la ballada de sardanes, Estem parlant de la ballada de sardanes. Missa del Gall és pel rato, ja hem passat. Sí, hi ha missa de Gall a les 12, però després a les 12 del migdia n'hi ha una altra. Del dia de Nadal. He desconnectat. Rigor. Missa del Gall es fa dia 24 a la nit. 24 a la nit, sí, ho sé. Sí, m'ho expliqueu com si no hi hagués anat. Que tu no hagis anat a dormir del 24 al 25 i recordis que és al matí, això és un altre tema. No, bueno, això també ha passat. Però... Bueno, què més feien, no? Sí, què més feien? Bueno, pues riu-te'n tu del concert de Viena, perquè el dia 1 es va fer l'extraordinari concert d'Any Nou de la Cobla Montgrins. Concert de cobla? Sí, un altre concert de cobla. És el millor plan encara que les sardanes, Jo vull dir, jo sé que estàs morint per haver viscut anys enrere. Sí, per viure la nevada i explicar-vos-la, també. I es feien més coses o què? Bueno, doncs no massa, la veritat. Preparant-se pel 25 de gener per celebrar l'Alzamiento, no? Que aquesta és una altra celebració guapa, també, però que ara tu suposo que preferiries la cobla, oi? Em quedo amb la cobla, sí, se'm vas a parar. Menys mal, també t'ho dic. Sí, em falta Nadal aquí, això sí. Si hi ha una persona en aquest programa que li agrada viure el Nadal intensament, i per què no dir-ho, la vida, és una dona que és tan màgica que fa xas i aparece a tu lado. Una dona tan energètica que caga barretes de nou pecana. Una dona tan bona que ni el Ferrero Rocher és tan deliciós com el regal de tenir-la amb nosaltres. Amb totes vosaltres, la Rosa, se toca! Sónate los mocos. Hola, Rosa, de nou, com estàs? Hola. Bé, avui estic brillant, com l'estrella més bonica, però menys. Se't nota, et purpurineixen els ulls. I em cau això. Tinc entès que no et vas voler perdre les cosetes del Nadal a Sant Boi, Com et vas quedar? És-me perduda. Ja saps que el Nadal és molt llaminer i no em vaig poder estar de sortir a passejar per Sant Boi i absorbir la meravellosa i fantasiosa màgia nadalenca. Però no us ho explico, ho escoltem i ho veiem. Endavant la Rosa. Endavant. La Moltes gràcies, Rosa. Avui estàs pastoreta. Què tal, estimada gent màgica? Com esteu passant les festes? Ensabats com un porc a punt de passar per l'escorxador? Que us ha portat moltes coses al gordito barbes blanques? O sou més de cops de bastó una pobra soca amb barretina? Cacota de tió! Jo no sé de què sou, però jo després d'aquests dies necessito més Nadal. I he sortit a passejar a veure si respiro fortor a fantasia i la puc sentir ben fort. Endavant la màgia. Endavant la gent. Oh, molt bé. El pessebre. Mira, el cartó en piedra aquest, que bueno, fa el pego. El pessebre, és el pessebre, no? Una anunciació, Josep i Maria, i neix Jesús, i hi ha també una ovella, que això és Palestina, Però d'esto ni mu... Visca el Nadal. Han posat un fanalet allà de l'Heroi Merlin, una mica despoblat, aquest pessebre. Espanya olvidada. Espanya vacía. Van justets a lo que és de figures, no? Lo mínim. Nen Jesús i 3 pastorets per fer els sabres de desitjos. Què desitgeu vosaltres? Jo desitjo que no s'acabi mai el Nadal. Plantes enterrades en testos aquí sota
Mira, aquí estan tapant algú de cartó en piedra. Aquí hi ha algú, aquí hi ha el micròfon que té aquí el socialista per saber què està passant. Bueno, sabeu això que ho guarden cada nit. Jo he vist una senyora amb un carrito que a les 9 ho porten allà al Núria. Ho han d'amagar perquè si no la gent ho roba, perquè la gent no té res més a fer. Tu creus que ho roben els capellans per tocar el bebè? En un pessebre, mediocre, normal. Doncs molt bé, no? Nadal, figures de cartó en piedra i visca la vegetació, no? Falsa? Perdó? Sí? Em comuniquen que hem d'anar a buscar més coses de Nadal. Quina il·lusió! M'esteu dient que voleu veure més pessebres? Let's go! Seguiu-me. Voldria fer un comentar aquesta nova corrent veïnal de prou inseguretat, prou soroll, amb el tic blau de aprobado por Chayanne. No sé de quin és el moviment que promou aquestes pancartes, però me fan molta peste. No fa Nadal, això fa racisme, fa molt racisme. Fa racisme i classisme de les coses, no? De que visc en un centre del poble però no vull soroll, vull viure com si visqués als canons, no? I que clar, no se pot tenir tot. Toc, toc, toc. Se pot parlar amb Déu? Hola, sí. Déu, sisplau, me pot obrir la porta? He vingut a l'església, hem de parlar molt fluixet, perquè estem en un temple. Respecte, veníem a veure el pessebre d'aquí, però no se pot. Es pot de 7 a 8, només de la tarda. Jo aquella hora ja espero estar al llit, no? Bueno, hi ha unes cortines, però bueno, hem vingut a trobar unes altres coses molt interessants, com per exemple Sant Isidre Llaurador, que té un girasol que li han posat aquí del bazar que hem de comprar, la Santa Lúcia, que es veu que té uns ulls allà a la safata, però a mi m'interessa molt saber que ella també té ulls a la cara. Llavors resumim amb el fet que és una 4 ojos. I res, això jo he vingut quan he arribat i dic, ostres, això, que guai, en què estarà pintat? Què és aquesta tècnica? És una foto, és una fotografia impresa. Això m'ofèn a nivell personal. Jo he pensat, mira, una pintura al huevot, los huevos los que tienen ellos. Pues aquí una mica d'interiorisme, una planta de plàstic, una cosa que em sembla molt curiosa també. Mireu, ara les espelmes ja són en piles, ja no hi ha espelmes de veritat. No puc tocar-ho perquè és els desitjos d'algú, però Humans of Late Capitalism. Tot s'ha de pagar per això. 30 cèntims. Allà una cosa que s'ha de pagar €1. Aquí també. Tot, sobretot, que paguis. Alliberem Jesús. Donatius. Diners. Això és el que més els agrada. Què és el que més els agrada a l'Església? Tu que paguis. Tens el cel guanyat si tu pagues. Adiós. Bueno, he vingut a la Premio Gordo del Nadal a Sant Boi. Que bueno, jo no entenc res. L'altre dia anava pel carrer Sant Pere, vaig veure unes llums i vaig dir que han llegado los aliens. Estic molt en contra d'aquest tipus de coses. Me fa molt asco que el Nadal es cregui que és això, que és entrar a un lloc amb 4 llums i 4 plàstics i dir que et cobrin, perquè a sobre val 10 pavos entrar aquí. Pel bons dels somnis de la gent que s'ho pot pagar, perquè si ets pobre i tens 3 criatures et val entrar aquí 30 euros. Però bueno, diu que els nens de 2 anys entren gratis. Vindré a fer això. Hola, puc entrar? Per favor, deixeu-me veure les experiències del Nadal. Vull somiar. Tinc 2 anys, em fa mal a ulls. Bueno, doncs ara ens hem mogut fins aquí, hem vingut fins a Casablanca. Bueno, hem trobat xocolata i xurros gratis, cosa que està bastant bé. Pues uns pallassos que et fan coses amb uns globus, tallers de silicona. També tenim uns capgrossos, que no sé, els capgrossos en Nadal, si tenen alguna cosa a veure, sempre és bona l'excusa. I una banda que estan tocant uns bons clarinets, una banda de vents de 60 anys el més jove. Està guai, la veritat. Sempre està molt bé i que els somnis s'han de seguir, no? I un que va amb potes d'aquestes llargues. Aquí també es treballa molt el clown. Potser els envien cap allà a pagar els 10 euros. Vete als bons dels somnis. Ai, sembla que aquesta música sí que em fa venir esperit nadalenc. M'agrada molt els clarinets, m'agrada. Mira, és que m'està venint l'esperit tant que em posaré un gorro i tot. Bueno, aquí hi ha molt més ambient que baix al poble, està clar. Ha estat molt bé aquesta ruta per Sant Boi. Ui, another banger. Sí, a mi el Nadal xulo, però no m'agrada el capitalisme. Jo potser em quedo aquí, a ballar una mica la bona música del clarinet. Bon Nadal, bones festes, bon any nou. Vinga, tota gent, ànims a la gent que ha deixat el 2023 a darrere. Estem amb vosaltres. La cosa millora, per alguns. Vinga, bon Nadal!
poso els cascos, perdoneu. Sí, posa't els cascos, sí, l'escolta bé. Molt bé, Rosa, no? Sí, Tu vas passar bé? sí. Vaig tenir moments de tot. Ah, sí? Sí, Se enamoró Diamel Nadal. sí, total. Sí, a més, estava molt cansada aquell dia, però no es nota. No, ho vaig passar molt bé, quedava molt xulo. Sí, no, molt bé. Bé, doncs continuem al present i això doncs, és Vinga. important perquè estem a punt de fer un canvi d'any, Oh, sí, això és veritat. d'acord? Aleshores hem pensat de... Calla, truquem a la nostra amiga l'Aramis Fauster. Hombre, Sí, perquè sí. ens faci una mica de màgia per fer aquest canvi d'any que... Sí, tu tranquil·la, Sagitari. Ara amb 500 euros jo crec que ja n'hi haurà prou. Perdoni, però podria seguir més tard, és que ja li toca. T'he de deixar, no t'amoïnis. Jo els hi faig arribar als Reis d'Orient. Salubritat còsmica extrema per a tu, Sagitari. Molt bé. Moltes gràcies a sacerdotissa del cigronet en Remull, que ens ha preparat per aquest ritual de neteja exfoliant d'energies de feco festives que ens expiarà al complet per començar l'any nou. Aquest tipus de frase no l'hauria de dir ella en lloc d'allò? Però tu ja agafes el llenguatge. Neteja exfoliant d'energies de merda, estimat. Vale. A veure si ens documentem millor. Quin poc rigor. Es fa el que es pot, Bueno, ja ho veig. Sort que em teniu a mi. Sense més dilatació, que aquest cop us heu gastat. Sí, Que comenci... S'han deixat els quartos. A veure, vaig a treure això perquè jo no puc parlar bé. Necessito llibertat per moure'm i les energies. D'acord, que comenci la neteja ara mística completa amb nanopartícules de quart i abrillantament perfect diamond de l'ànima. Li anava preguntant què consisteix tot això, però sap què? Quasi que ja comenci el ritual per entrar al 2024. És que bé, tampoc ho entendries. No. La teva ment humana no està capacitada. No, ja li dic jo que no. Jo també li dic, eh? Sí. Jo també li dic. No hi ha Que la manera. meva ment no està capacitada. No. Quan vulgui, comenci. Sí. Abans d'extirpar la surada de l'ànima i blanquejar el nostre ésser, és important que el nostre entorn també estigui preparat per a aquesta purificació. És per això que començarem invocant els déus de la desincostració pararunyística amb un ritual de profilàxia abrasiu. Tinc un dubte. Sí? Quin producte fa servir per la profilàxia abrasiva? Bé, saliva de soldat Israel. Ho mata tot. No discrimina. El que heu de fer és posar-vos al mig de l'estança, mirant a Kepler 1649c. D'acord? Sí, cap allà, no? Sí. Mirem cap allà, Mateix. Cap allà, sí. Sí. Tanqueu tots els punts de xacra i repetiu amb mi. Sí? Jesús. Molt bé. Esteu integradíssims. Ja ha quedat net. Esteu màgics Ja ha quedat total. net, ja, no? Jo això ja ho noto més net, eh? Has vist? Sí. Es nota les energies. Vale, i ara què? Bueno, què passa? D'aquella manera sí, clar, sí. Això de net també és d'aquella manera, perquè la teniu aquí és difícil de fer net del tot. Hi ha molts racons. Sí, que li diguin al PSC. En fi, proseguim amb la neteja anual, sisplau. Sí. Ara, per desinfectar aquesta amalgama de pell seca pengim-penjam, amb una forma que en algunes persones recorda a un cos humà, necessitareu un fregall de ferro, paper de vidre i una mica d'àcid clorhídric. Escolti, que amb això igual la liem parda, eh? Això arrasa, això és increïble. D'això es tracta. És la coneguda tècnica d'emblanquiment de pell. La va posar molt de moda el meu estimat Michael Jackson. Ara parlem, ara des del més enllà. Sí. El que passa és que ell ho feia cada dia, saps? Bueno. I un cop fet aquest pas, que igual ens el saltem, què fem amb aquest pot de sal que ha portat? Bueno, la sal sempre fa ritual, sí. ja ho sabeu. Per això sempre la porto. I escolta, què és la xispa de la vida? La sal vol dir, la no? La sal, home. Agafeu la sal sagrada de l'illa de Buda
Si no en teniu, jo us la venc. Vale. De res. Vale. I encercleu el vostre receptacle de vida, val? Dependrà del vostre poder adquisitiu. Doncs haureu de comprar-ne, doncs depèn, això, depèn de si viviu en un zulo o viviu en una mansió, doncs depèn, no? La gent de Marianao ha de comprar una tonelada de sal. Això és com a l'IBI, va proporcional. En fi, sempre hi surt guanyant vostè, eh? Això sempre, sí. Home, dels més de 2.000 noms pels quals m'han conegut, el d'Aramis, l'altruista, no és un d'ells. Ai, Virotites, que tu això del show business no ho entendràs mai, eh? A la vista està, a la vista està. I que siga, eh? Bueno, no deixem la sal, perquè molt important. Posarem un montículo, és que m'està arribant l'energia a trompiconi. Un montículo a la porta, al vell mig, que molesti, d'acord? Una bona pila allà. Ni entrar ni sortir, així neteja segur. I així evitem que les energies interfèriques contaminants travessin el llindar de la nostra llar. Molt bé. Ja teníem la pell blanquejada, que com a sinònim de net, Déu-n'hi-do, eh? La casa neta i protegida. Ens faltaria aquest Perfect Diamond per l'ànima, no? Ui, sembla mentida que ho hagis entès. Mira, jo també estic sorpresa, eh? L'últim pas, com dius, és treballar-se la neteja profunda interior de conducte. I amb això què vol dir? Amb això vull dir que vagis a la farmàcia, compris una enema i te'l fotis pel cul, d'acord? Si et costen a la farmàcia, ja saps que sempre pots comprar-me-la a mi, amb total garantia d'anonimat. I hem de fer alguna cosa més? Sí, amb la primera glopada... No. Ja està, no cal donar detalls. Que cadascú que les seves suggestioni i escolta'm, com saps que ja està neta l'ànima? Bé, molt fàcil. És ser inferior. Gràcies per puntualitzar. Has de fer la típica comprovació del cotó, o el pañuelo, que dirien els gitanos, vale? Però amb el ditet en tindràs prou. Com quan comproves l'odi de cotxe, saps? Sí, una mica. Quan veieu que agafa temperatura, és el moment de retirar-lo. Si s'ho raspa, repetiu amb mi, sou uns guapos. Ostres, i si no surt bé, això què? Una mica de Fairy i neteja profunda. I si no us serveix, sempre podeu recórrer al ritual més poderós de tots. Feu un bon manyoc de sàndal, espígol, mirra, encens i palo santo, tanqueu bé les finestres, agafeu un bidó de benzina, us la ruixeu per sobre i us caleu foc. D'aquesta manera no falla. Amb aquest foc, d'aquesta barreja d'herbes, ho purifica tot. Paraula de l'avís. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Aramis. Gràcies a vosaltres un dia més per convidar-me. Que amb tot això arribem ben polits al 2024 de males energies. Que tinguis bones festes i ens retrobem l'any que ve, eh? Si sou tan generosos com avui, no ho dubteu que la feumància serà amb vosaltres. I podeu aplaudir a l'Aramis, perdoneu. I una cosa, que us haguem d'avisar això de l'Aramis, vull que no ho feu a casa, vull que esteu avisades per si un cas. Bueno. El que sí que poden replicar des de casa, quan vulgueu, des d'on us roti, i encara que sembli mentida, són les receptes que us donem a cada programa. Avui hem recopilat tot de consultes que ens heu enviat per carta certificada i les plantejarem al nostre xef de capçalera, un home que torna a la caseta por Navidad. Des de la Jausita, el xef Morano! ¿Cómo viene? ¿Qué pasa, Ricocheto? ¿Qué tal? ¿Qué pasa? Happy Christmas for you, hermanos. I per tota aquesta penyuca, què passa? Clar que sí! Xef Morano, benes festes per tu. Benes festes. Benes per tu també. Ja el trobàvem a faltar, Feia temps que no venia al programa. És veritat, Ricartres. Ricartres és veritat, però que consti que se m'ha trucat. Esta vez me ha llamado, Jamos. Sí. Lo que passa és que, mogudes totes que he tingut, no sé preocupa ni. Segur que molt interessants i també estic segur que no començarem amb els consells fins que ens les expliqui, oi? No, puedes fer la primera consulta ya. Hòstia, pues vinga. Sí, yo no voy contando mi vida, ¿me entiendes? Yo quan parlo es desde el umami de las nuevas creacions culinàries.
una secció, un ritme, vull dir, és el meu regal de Nadal, Doncs va, com deia, hem rebut un cabàs ple de preguntes per tal que donis diferents consells per aprofitar el menjar d'aquests àpats de Nadal. Rosa, quina és la primera consulta? Sí, la primera consulta ens la fa arribar la Jimena Barrancas, des del barri dels Canons Orioles, i diu així: Hola, señor Quine Morano. Sempre que pelo patates tiro la pell i des de fa unes setmanes que he començat a sentir-me molt mala persona pensant en la foto que em vaig fer amb els nens negritos que no poden menjar. Com això no ho puc arreglar, com podria aprofitar les pells, gran xef, per menjar-me-les jo? Moltes gràcies a aquest Eugeni, sobretot oient, sobretot per aquesta actitud de merda. Tranquilo, Risteto, tio, l'actitud és una basura, però avui s'aprofita tot, fins i tot les pallofes aquesta que sempre m'atires. I segur que no separes, Greto? No. Greto Thunberg? Me cago en la hòstia. Perquè aquí, ¿sabes? Anem a tirar la broxa, saps? Perquè quan tirem la broxa no separem, perquè són tots lliberals. Són tots liberals. Tots liberals. Però tampoc no has de fer res, Què li aconselles a aquesta oient que ens escriu des dels Canons? Una cosa molt senzilla, per fer aquestes que fins i tot tu, Romualdo, les vols fer. Bé. Al tanto, Jambo? S'us agafeu les peles, ¿vale? S'us la netelleu molt bé, li pots fer un raspall con una miqueta d'aigua, ¿sabes? Que te quede limpio, I després, pues la deixeu un rato sobre el paper, no sé, mixa hora, més o menys. Que li surti tota la merda que vagi a la pell. Primer, la ronya a la mierda. Això li pots preguntar ara a mi, per treure la ronya. Però la pell l'has degut de bullida? No, és la pelada crua? No, és pelada. Vale, la peles i ja està. Te la peles i ja està. Bueno, pues continuï. I mixa ara perquè perdi sus flujos. Molt bé. Vale? Pues bueno, pues li traieu l'excés de l'aigua aquesta, com estava dient, en un papelaco absorbente, ¿vale? I ho heu de fer pues, com si ho feguéssiu a un notes perquè us deu jaco, ¿vale? O sea, com molta mala hòstia, ¿vale? Aleshores, us ho cogeu en un bols, i s'us amaniu les peles pues, amb oli de verge extra, a negra pebre, sal i la barreja de hierbeta que vulgueu, com, jo què sé, pues, si podeu posar hierbas provenzales, com si és Big Bad por Hayes o paprika, saps? Paprika, vale. Meneito i al forn, en una safata, 220 gradacos, power de heat, uns 15-20 minutacos, i a gaudir d'aquestes, pues no sé, com li direm, l'homenatge a la pija aquesta de merda, cutre. Black Potato Crunchy Stripes. Molt bé, molt interessant, ideal, per veure un partit de còrbal, i a més té un nom molt trempat. Bueno, a ver, son tiras de patata cruisex, vale. Tampoco te cregas tú que... Val, és que l'anglès no, tampoc no. Bueno, escolti, no sigui modest, ja sabem que bueno, com podem fer un aperitiu d'aprofitament. Ricard Ros, és el torn, ara quina consulta, és el teu torn? Quina consulta tenim? Si agafo una carta a l'atzar, com podeu veure els de YouTube. Hola, el meu nom és Xema Posa i tinc una consulta pel xef Morano. Tinc un cunyat que és el típic que ho sap tot i a sobre ara s'ha fet vegà. Perdó, vegani. A veure, què li conno jo ara que no sigui una escarola amb oli i sal, saps? No? I si surt bé, doncs, prometo no seguir parlant-li de criptomonedes. Gràcies, i si potser em contesteu per escrit, molt millor. Sí. Escolta una cosa, Rinchi. Sí. Vaya banda de gilipollas, ¿no?, que t'escriuen. Bueno... Aquest sobretot un flipetis. Jo tampoc els insultaria gaire, gent que ens escolta, Bueno, aviam... Potser és fan seu, És que, aviam, si t'assembla, amb aquest jambo, pues m'agafo el morauto y pa ir a suqueo y le fallo un sanguis club, si quieres, pa brenar. Es que vaya jetus que té aquest, ¿no?, el col·lega Rinchi. El típic espavilat, Javier. Però, bueno, no li agafarem mania ara, Que va. En Yumax de las horas, tío. Un professional mai se pot endur a la cuina lo personal. Si no, estaria ple de lachus els platos. És absurdíssim. Xunguíssima aquesta reflexió, xef. M'ha encantat. Bueno, anem a la receta. La mucha barraca. Porque, bueno, mira, sí, que m'escalfes y, o sea, y de aquí, de esto a un meco, 2 paraules. Vinga, vale, gràcies. A veure, bueno, segur que tots heu fet un bon caldaco, no?, de Nadal, no? Sí. Un escodellat, no? Sí, vinga, ara tot. Ui, sí, el xef Morano ara diu que facis canelons, no? Els estàvem esperant, sí.
Pues escalenacos te fas tú, ¿vale? Te fas tú con los 400.500 recetas que hi ha per internet. El día de las dietas del Instagram, que madre mía. Esto es un altre tema que se pot tratar un altre dia. Un altre dia. Hi ha un excés de senyora gran fent coses per internet. Hi ha un excés de gent i de gent fent coses, però bueno. Però aquí Mira'ns a nosaltres, també, eh? Sí. Porque en internet no hay hombres, solo hay señoras. Jo t'anava a dir... Perdón. Jo t'anava a dir... Digues. Tens raó, tens raó. Es que es verdad. I quan facis, pots utilitzar la bocina per sentenciar. No saps quina. Perdona, Morano, digues. No, jo t'anava a dir que havien vingut a triomfar, però ja por el rollo que te traes con el programa, pues yo el que triomfaré, tú no ho sé, ¿vale? Venga, pues bueno, pues y el que farem és una tribuitacas. Una? Ah. Sí, ho sentit bé. El gran chef disruptiu. Diferent. Vale. Sí, humanitat. Truita de minestra en 3 senzills passos. Vinga, va, paper i boli. Pas número 1. Vinga, a bones hores te poses a apuntar, Rinchi, sí. Bueno, apunta, vinga, va. El pas número 1 és posar interès. Això és piramidal, ¿vale? Piramidal. Ara sí. Pas punt 1. ¿No? Porque... Pas punt 1, sí. Quants passos, tío. De la patata, que te la has pelado antes, sí. ¿vale? Pues coge la mateixa proporció de verduras y la machambrecha ben machada. Vale, i què fem amb aquesta plasta? Pues pas número 2. ¿Vale? Ara ve el pas número 2. Lo poses en una paella amb verge d'oli i me l'aplastes. Vale. Però placa. Vale, amb energia. Sí. Y aleshores, mentre s'acou i s'atorra, me lo compactes. Vale. Pu. Has de fer onomatopeyes perquè sigui més contundent. Vale, mentre cuino. Sempre, sí. Vale. I aleshores, fan la forma rodonax. Vale. Bàsicament lo que és la paella. Sí, si és quadrada, pues quadrada. Sí, com una torta. Vale. Bueno, pues 5-10 minuts. ¿Vale? Quina oportunitat he perdut de dir com una torta la que te voy a dar, eh? Te dic que 2 paraules i tollina, Continua. Vale. Lo que te deia, 5-10 minuts per cada costat i ja està, i t'ha faltat Bueno, sembla una cosa senzilla, eh? Vull dir que de fet havia de tenir 3 passos i en té 2. Vull dir que és màgia, això, és màgia. Bueno, espero també màgia que faci amb el nom que li posaran a aquest plat. El tercer és servir-lo boca almeja, Jambo, tio. És que, tio, aquesta se diu Babel and Squash. 100% vegà, Babel and Squash. La gent és que no està de cuina i li costa parlar, li costa pronunciar les coses tècniques. Vostè creu que el cunyau que ha escrit entendrà això? Vostè ho creu? Veus Scratch? Bueno, escolti, sensacional, eh? Quina casualitat que tenim un entrant i un primer plat i com val més que no continuem menjant massa més després d'aquests dies, a veure si tenim la sort que el següent consulta sigui un postre. Rosa, aviam. Doncs Goita, no t'ho creuràs, però la següent consulta diu així. Estimats déus del podcasting català i andorrà, aquests dies de Nadal han vingut els amics a casa, allò que en diuen fer un cafè, que vol dir vindrem quan ens surti de la figa i no marxarem ni amb aigua calenta. Però la meva adoptació és... Després de fer tants cafès, què faig amb el marro? Oye, hòstia, molt bona consulta, ¿no? Hòstia, puta Kraken, tío, el pavo este, que m'ha caigut bé. Lo que tienes que te deia estar datos imbécil, pues este sí. Vale, doncs mira, com te diguis, perquè no et dic com te dius. Per rematar el menú d'avui, nos quedarem amb el que serien 30 grams del pozo del cafè. I diràs, per què vols els 30 grams del pozo del cafè? No, és que no ho sé. No. Per què els vull? Per què els vols? Doncs mira, en un recipient, barrellem aquest pozo amb 200 grams de copos d'avena. Sí. 7 grams de llevato i sal i 400 mil·lichurris de llet. Doncs un cosa, tingueu la plasta llesta, s'ho barregeu, l'agafeu una paella amb una miqueta d'oli, de tornassol. No sé què és l'oli de tornassol. Pot ser que sempre siguin igual, les receptes. Bueno, escolta... No, pregunto, I ara farà una truita amb el marro del cafè. Me la plastes. Vull dir, pues és una mica semblant, perquè t'agafes... Vale. No, perquè en un cazo, pues te poses poc a poc el mellunge, te'l poses a la paella i te dona per unes 6 tortis, ¿vale? 1 o 2 minuts per cada banda i pel plato que te mato. Si podeu acompanyar això amb sarop d'arsen o mell, el que més us agradi. Sarop d'arsen, ja posat també, pot ser sirope d'algarve
Y de Agrava també. Es un payaso, Paco, tío. Es que, aviam, què t'he dit? Que cojas lo que vulguis, ¿no? Lo que vulgueu, ¿no? Pues que tú agafas de la CEN, pues pura crema per ti, que te fa il·lusió irte a Portugal. Pues porta'm tovalloles, Pau. I un gai de la sort, també. I draps per la cuina. I escolti, ja posats, té nom aquesta recepta? Pues se li podeu dir, pues, coffee o pancakes. Què t'assembla, Que amb aquest nom pues, us podeu muntar un bar i us podeu cobrar 10 pavos per la porcada aquesta a qualsevol cantonada de Barcelona. De nom em deixa estupefacte amb aquest nom tan espectacular. I els pagarien, tranquil·lament. Et deixa estupefaent. Que era torrefato, te deja torrefato, ¿sabes? Te vas a quedar cuando me beses el Morano, torrefacta. En fin. A veure, aquesta ha estat una mica gratuïta, lo de que te besa el Morano, però... Sí, senyor Ronchi, sí, senyor. Vale. Te ho he de reconèixer. Sí, va. Però és el contrari que el meu menú Limited Special One Day de cap d'any que podeu degustar a la Jausita. La falca. Amb cava, les uvaques, el cotillonaco, los digis, nevaditos, posturas de xocolata inclosa... Molt tentador, tot això. I quan valdrà? Bueno, pues 300 euros, por lo que vendría a ser, bueno, por lo que sería para que la señora del principio me entienda unas 50.000 pelas. La senyora de las pelas. Sí, molt ben trobat. Era un xiste, no sé si l'has pillat. Sí. Doncs amb això ja estaríem, que acabis de passar molt bon any i si no estàs massa enfarinat, t'esperem l'any venient per seguir compartint receptes. Un aplaudiment pel xef Morano. Vinga, Félix Sainz Nuc, megalodonte! El concurs! Bueno. Sí, perdó, és que estava demanant aigua. Sí, el concurs, una nova edició, i en aquesta ocasió recuperem el format clàssic de posar títol a un text que us llegirem a continuació. Molt bé! Que en aquest cas crec que és un poema, no és així, Víctor Morcillo? Així és, estimat Ricard, sí! Avui tornem a tenir el plaer, bueno, entre cometes, bueno, ja sabeu, que el programa el tanqui el nostre historiador de guàrdia, Genís Santacana, que avui no ha aparegut en tot el programa perquè estava acabant d'escriure aquestes merdes, les coses com són. Aquí sembla que, bueno, pues que el curs de poesia aquell que van comentar, que va fer l'estiu passat, doncs, bueno, pues li va anar servint per alguna cosa més que no alegrar-se la vista amb aquells nois nudistes. Que Per alegrar-me i per inspirar-me, em va servir. Vinga, clar que sí. Bueno, Rosa, tenim ja preparat a les concursantes o... No, bueno, anem a triar-les, no? Sí, vinga. Vale, tenim el Jaume, la persona VIP Jaume, per una banda. Algun voluntari que vulgui guanyar una ampolla de vi? Dues persones més? La Jani, molt bé, concursant número 10, tercera, concursant, si no ho faré jo. Hi ha una altra... Mira. Però no tenim temps. Ho haurà fet a propòsit? Potser sí. Javi, Sònia, vols ser tu la tercera? Javi, Sònia. Vale, tu. Javi, va, vinga. Que no ha vingut cap. Aleshores, repassem, tenim el VIP, el Jaume. Jaume, Jani, és Gigi? Gigi. Hòstia, Triple G? És veritat. J, no? Es diuen JJ. Molt bé. Molt bé. Ja, ja, ja. Efectivament. Ja, ja, ja. És veritat. Estimades persones concursantes, no esperarem a la persona que ha anat al lavabo. No. Començarem amb el concurs. El que heu de fer, és, com deia abans, és posar un títol, en aquest cas, aquest verset de Nadal que escoltareu a continuació, que ens ha portat jo me sento part. Genís Santacana, escaient per aquestes festes a priori, també us ho dic, no sé exactament quin és el contingut. Genís Santacana, quan vostè vulgui. Començo, perquè la música ja me l'han posat fa una estona, sí. Molt bé, doncs... Sembla que tenen pressa, Sí. Atenció, Vol que li doni l'entrada jo? Bueno. Vinga, atenció, atents, vale? Sisplau, Genís Santacana? Sí. 3, 2, comença. Sento el fred de la nit i em remeno la cimbomba a les fosques. Un grup d'homes joves s'acosta cantant, tocant-se els picarols amb les mans. Els convido a jugar al meu portal
traiem les panderetes i les folrem amb la bossa escrotal. Un posa el flabiol sobre la mula, l'altre recolza l'almendro a la gàndula i jo amb tots els ulls humits i exultant voldria que com avui totes les nits siguin Nadal. Bravo! Gràcies. Avui ha vist que estic generós i... Sí, està molt... és el meu poema més íntim, sí. Gràcies, més profundament. Molt bé. Els concursants han de posar-li un títol, un nom a aquest poema. Com el titularíem? J1. Mentre ells pensen... Donem un 30 segons, bueno, una segona lectura. Molt bé, per si us heu perdut algun matís. Matisos. Si voleu paper i boli, us l'haguéssiu comprat. Segona lectura mentre rumieu. Segona lectura de Ricard Ros, la demano. La carta de Ricard Ros. Carta de Ricard Ros. No, vostè sí que no perd ni una... Me'n vaig a darrere mentrestant i si em toco, vale? Genís. No. Sento... Faig? Sí, endavant, Ricard, sí, tant. Sento el fred de la nit i em remeno la cimbomba a les fosques. Un grup d'homes joves s'acosta cantant, tocant-se els picarols amb les mans. Els convido a jugar al meu portal. Traiem les panderetes i les folrem amb la bossa escrotal. Un posa el flabiol sobre la mula, l'altre recolza l'almendro a la gandula. I jo, amb tots els ulls humits i exultant, voldria que com avui totes les nits siguin Nadal. Fa bé el puter, fa bé el puter. Sí. Sembla un escriptor seriós quan ho llegeix, també. Sí. Vale? Molt bé, doncs ara ja sí, hauríem de tenir un títol. Hem rumiat. Títol número 1, First J. Jaume. Frío en mis cojones. Frío en mis cojones. Molt bé. Es nota que és director de cinema. Sí. Second J. Jani. No hi ha músics, però es brenen. No hi ha músics, però es brenen. Molt bé. Molt bé. Guionista aquí, l'amiguet. Últim concursant. Que és el Javi. Javi. Cogombra roent. Cogombra roent, Cel Roger. Ai, sí. Cogombra roent. Molt bé. Buah, està molt difícil. És altíssim el nivell avui, eh? Avui, estic content per tancar l'any. Sí, per tancar l'any és com... Molt bé. Quin broig d'or. Jo avui no voto. Hòstia! No, jo tampoc! Haver espavilat abans. No, és mentida, perquè mira, jo no he volgut dir que no voto, perquè el dia que dic que no voto, voto. Llavors avui no voto. Avui voto. Vols votar? No, mira, farem una cosa. Vull dir, ja que ell se salva, votem nosaltres tres, i a més començo jo. Jo voto Frío en mis cojones. M'ha fet molta gràcia. Un vot per Frío en mis cojones. És molt contundent, com els àpats de Nadal. Jo els músics es brenen. Molt bona. Un vot per música es brenen. Home, sí, doncs jo voto el Cogombra roent. Molt bé, Rosa. Sempre tan equilibrat aquest concurs. I toca desempatar, Víctor. Ai. Com et sents, Víctor? Aquest gat que tens aquí. No se podia saber, oi? No. Doncs jo vaig caure al parany un dia, eh? Sí. Un bixalera està a les meves mans, cago en Déu, eh? Aquest pi d'aquí, eh? Aquest vi tan maco i tan bo. Decorat amb un cable, per cert, estic veient ara. Sí, aquest cable com aquest d'aquí, sí. Hòstia, és que està difícil, eh? No vull allargar, però és que està complicat. Ho estàs allargant massa, eh? Mira, perquè m'agraden els jocs de paraules, sap greu, però no hi ha músics, però em brenen. Toco! Sí, doncs moltíssimes felicitats. Molt bé. Acabes de guanyar un vi xalera. És un vi que, a més de per beure, és per xalar. Visca! Molt bé. Lo d'ara no, és lo d'antes.
compartir aquesta estona amb totes vosaltres. Moltíssimes gràcies per escoltar aquest show històric i per veure'ns en directe. Un aplaudiment per totes vosaltres. I gràcies també a aquest meravellós equip. Avui a la barra, com sempre, la Cate, el Gambes, la Laura. Gràcies. En Ricard Ros, al comandament sonor. La Rosa toca voltant pel poble. Víctor Morcillo, la tonteria. I qui us dona la tabarra? Ricard Fonte! Moltes gràcies i recordeu que ens podeu gaudir a través de Spotify, iVoox o YouTube les vegades que vulgueu o buscant-nos per Ludantes i ens podeu seguir per Twitter o X @ludantes _ o per Instagram @lu.dantes _ i si us ve de gust comenteu la jugada, veniu en directe, sus dieces, desen likes, suscríbanse, lo que os dé la gana! Moltes gràcies a totes i a tots les que heu vingut. Bona nit i ferros amb I gràcies també a aquells que ens escolteu en gravado. Ens veiem als carrers, hombre! I ens escoltem l'últim dijous de cada mes. Aquí a la caseta de l'Ateneu Sant Moià amb Ludantes. Molt bona nit i amunt al baix!